Doncs jo he vingut fins aquí avui per convidar-vos a fer 4 petits viatges pel mapa literari català, que no sé si coneixeu. L'escuma enlluerna, el sol la brillanta, l'onada s'esberla i cau ressonanta. Mar brava, mar verda, mar escumejanta. Una esperança desfeta, una recança infinita i una pàtria tan petita que la somio completa. Ai, quina ufana de lluna, enmig sortim a finestra, entre les 12 i la 1. No era el niu oficial, la cambra que tothom franqueja i profana, no. Era un niu recollit, íntim, solitari, un niuet meu, ben meu, tot ple de mi mateix i sols per mi mateix visitat.